Buenas noches. És Queen? Carme, Però què fas? què ha de fer? Pues, intentar guanyar la vida. No arribem, no n'hi ha prou i la foto no dona. I mira, toca Però fer de lleó. de lleó? De lleó. És que de lleó, ahí en el burger ese que està ahí al costat, per animar els xiquets, de lleó, uau, ja ho saps, de lleó tinc que fer. Esta vida, pagar l'autònom és molt car, molt... I que no podem. tenies confiança per dir-me-ho? Jo què sé, no, mira, no sé, no sabia què dir-te que anava a fer de lleó pues no me resultava molt atractiu. Pensaries que sóc un fracassat i tot això. Però de lleó? De lleó. Mira. Uau!